Hola, a Tupludi et presentem els correpassadissos evolutius Berg Go i Go 2. Estan recomanats per a edats d'entre 10 i 30 mesos, o per a nens amb una alçada d'entre 70 i 100 centímetres. El seient està inclinat perquè, a mesura que el nen creix, es pugui asseure més enrere còmodament. Porten rodes d'EVA, silencioses, resistents i perfectes per al seu ús a interiors o en superfícies llises de l'exterior. El sistema de pedaleig és de pinyó fix, és a dir, quan es mouen les rodes, també es mouen els pedals. Ideal perquè els més petits comencin a pedalar amb seguretat. A més, els nens poden utilitzar-lo com a correpassadís sense que les rodes posteriors molestin en caminar. És molt més estable que un tricicle i, per tant, més segur. En el model Berg Go, els pedals es poden plegar perquè els nens l'utilitzin primer com a correpassadís i desplegar-los més endavant quan ja estiguin preparats per pedalar. Aquest model pot equipar-se amb accessoris com la barra d'empenta, la banderola de seguretat o la corretja de transport. Consulta la nostra web per veure més detalls i no et perdis els vídeos dels altres models Berg.